El Teatre de Lloret de Mar ha estrenat un nou equipament de projecció de cinema digital. La seva presentació s'ha fet aquest dissabte 6 de juny amb una jornada per donar a conèixer el nou servei a la població. Aquest nou equipament del teatre és un projector digital d'alta qualitat, un complet sistema acústic cinematogràfic Dolby Digital Surround i un servidor de cinema digital, a més amb la possibilitat de projectar pel·lícules en 3 dimensions. És un valor afegit important, molt important, perquè el teatre fins ara ha estat funcionant a nivell de teatre, representació de música, de tot el que s'ha fet aquí, fins i tot de tot el que representa pel turisme, diguéssim, cultural i de l'est, que sobretot ho fa servir molt, i aquesta nova incorporació del cinema a Lloret, amb un projector d'altíssima qualitat i que també fins i tot permet fer pel·lícules en 3D, i en el futur ho permetrà, i amb sistemes de so també incorporats del Dolby Surround, jo crec que serà un equipament que incorpora alguna molt important, no només per poder fer pel·lícules de cinema, sinó per poder fer qualsevol captació que es faci amb sistemes digitals. El projector digital, el servidor i l'equip de so estan valorats en uns 90.000 euros. En breu ha de sortir a licitació l'explotació externa d'aquest servei. A la jornada d'inauguració es va projectar una pel·lícula de Doraemon, Stand By Me, un documental de producció lloretenca i la pel·lícula Cinema Paradiso.